Ens hem trobat a moltes glaceres avui al matí, com podem veure en aquesta imatge que ens ha arribat des de la comarca de l'Urgell. També podem veure el bonic paisatge que ha deixat la neu aquesta matinada al Berguedà. Hola, em dic Laia Fernández i anem a veure quina és la predicció del temps dels pròxims dies. Aquest cap de setmana s'esperi que hi hagi una inestabilitat atmosfèrica, ja que arribarà una borrasca que farà que plogui a qualsevol punt de Catalunya, sobretot a la part nord-est, que pot arribar a ploure fins a 20 litres per metre quadrat. El diumenge al matí, com acabem de dir, plourà a qualsevol punt de Catalunya, sobretot a les comarques del nord-est, i sembla que per la tarda les pluges més fortes acabaran desapareixent, però seguirà plovent al litoral central i també acabarà nevant al Pirineu i al Prepirineu. L'avís per neu pels pròxims dies és prou important, sobretot per aquesta part d'aquí, i es recomana tenir molta prevenció i precaució. A dilluns sembla que el temps s'estabilitzarà una mica més, encara que seguirà nevant al Pirineu. Dimarts el temps serà més estable, però hi haurà forts vents i també es recomana tenir molta precaució. I les temperatures seran molt estables i semblants als pròxims dies, encara que tinguin tendència a pujar una mica cap al dimarts i al dimecres. I això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.